Creix el transport públic de la nostra ciutat. L'Ajuntament de Torrent ha posat en marxa una nova línia d'autobús i ha reforçat i modernitzat les ja existents. Els servicis s'han presentat en un acte obert al públic en el que s'han pogut veure els nous vehicles, un per cada línia, a més d'este microbús pensat especialment per a poder recórrer el centre històric de la ciutat. L'alcaldessa de Torrent, Maria José Català, ha animat els veïns a provar el servici de manera totalment gratuïta dins de la campanya Viatjar per la Gorra, que estarà vigent durant el mes de març i que permetrà als ciutadans conèixer totes les novetats. Volem que les proveu, volem que mos digueu. Pensem que este mes de març, que sabeu que va ser gratuït totes les línies per a totes les persones que pugen, va ser una prova per a que vosaltres ens digueu com les vegeu, què coses se poden millorar i què coses se poden fer millor. Això és cosa de tots i per aquest motiu compten vosaltres per a seguir millorant este poble. Precisament, l'alcaldessa, junt a alguns regidors, ha pogut recórrer per primera vegada la línia taronja. És la quinta de la ciutat i està pensada per a cobrir espais que fins ara no disposaven d'este servici, com ara el centre històric. De fet, i partint des de l'ermita, recorrerà entre altres zones el Xinillet, Beniasset, el Molí, Mestre Giner, Sant Urbano o la ciutat de l'Esport, connectant entre si espais com ara el centre de salut del carrer Xirivella, el cementeri, el parc central o l'Ajuntament. En total, 20 parades amb una freqüència de 30 minuts. I no només això, la resta de línies també es reforcen, destacant especialment el fet que a partir d'ara les línies verda i blava arribaran dissabte i vespre de festiu fins a la zona comercial del To i l'Alberca, pensant ja en un itinerari que doni servici al futur hospital. Per a Santiago Miquel, regidor de Seguretat Ciutadana i Mobilitat, es tracta de renovar els vehicles però també d'augmentar la comoditat dels usuaris. S'ha de completar la xarxa i reforçar-la, perquè tenint en compte que nosaltres hem incrementat en un 60% els autobusos que n'hi ha. Estan havent 7 autobusos, nosaltres hem incrementat ara ja en 4 autobusos i un microbús. A principi d'any va anar renovant-se tota la flota anterior, que han passat de 35 minuts de mitja a una mitja d'uns 20 a 15 minuts. La idea és potenciar cada vegada més el transport públic i deixar el transport privat per fora de Torrent. I dins d'esta millora del servici també destaca això. Pròxima parada, Marquesat. Pront ens trobarem amb estos panells intel·ligents que permetran saber a quina hora exacta està previst que arribi l'autobús. Tecnología de última generación al servicio del viajer. Toda esta información se envía a un centro de control que ve la posición de todos los autobuses y se envían desde ese centro de control a las paradas informativas que se pueden ver aquí, donde se indica por un lado la línea, el destino y el tiempo en minutos que podemos estar esperando el autobús, además de otro tipo de mensajes corporativos que se pueden enviar desde la sala de control. Cada any, 800.000 persones fan servir el transport urbà. Entre els objectius previstos està donar les màximes facilitats a tots aquests usuaris, ampliant encara més la flota i reduint les esperes a només 12 minuts en cada línia.